La idea de fer un llibre CD es remunta en la primera publicació que vaig fer el 2010, quan encara anàvem solitari, i una mica ve del fruit de voler donar un valor afegit al que seria la música. Amb Lliure o Descansar volíem expressar un qüestionament vital, no? Els camins que podem triar a la vida, podem descansar i seguir el camí marcat, però que potser no ens realitza tant, o triar ser lliures i escollir fer allò que ens omple i que ens realitza i que ens fa feliços. Lliure és fer el teu camí i descansar és seguir allò que t'imposa, no? Una societat que sempre t'ha fet anar per un camí recte, establert. I aquesta metàfora, que pot semblar tan filosòfica i d'alguna manera podia ser una mica difícil d'explicar, vam voler baixar-la en un concepte més tangible, no? I d'alguna manera gran part del procés creatiu va consistir en trobar aquesta metàfora, no? Que era el fet de fer-se el llit o no fer-se'l. Fer-se el llit és potser una cosa que sempre ens han dit que hem de fer. Llavors la idea és plantejar-te si te'l vols fer o no. La idea gràfica penso que està molt bé, perquè el que es busca en un packaging és diferenciar-los, fer coses diferents, no? Perquè si fas el llibret típic i tòpic, doncs això ja és el que fa tothom. Quan s'introdueix el llençolet, el que es fa, d'alguna manera, és que a partir del gest del moviment es crea una experiència tàctil i s'introdueixi, sense que ells ho sàpiguen, dins el món lliure de descansar. Els llençolets estan fets a mà per l'Àngels i això li dona un caràcter molt de proximitat. Cada cançó té una fotografia amb una il·lustració que està feta sobre aquesta fotografia. Josep i Maria Devot crea per les persones i les il·lustracions havien de ser per les persones. I havien de ser coses que entenguessin des de la meva mare fins al meu professor d'art, disseny i societat. El fet de que tu puguis estar d'alguna manera llegint la lletra i mirant la il·lustració amb tots els qüestionaments t'ajuda com una complementarietat i una convergència de llenguatges que te fan entendre el missatge lliure a descansar des d'una perspectiva molt global. El repte més difícil poder va ser encaixar els díptics. Hi ha processos de producció que són més complicats. Hi ha unes parts que no es poden fer amb maquinària, que s'han de ser manuals. Com més complicat, a vegades, més divertit és també de produir. L'interioritzar tant el concepte de lliure descansar, que ens l'hem, no sé, tot el dia ja acabàvem fent bromes, m'acabo sentint lliure, no? Acabes decidint que vols que la teva vida sigui lliure, que el que rep el llibre actuï, no? I faci també que el llit a la seva manera. I llavors fem una crida demanant a la gent que desfaci el seu llit. Que al final és el motiu de tot el projecte. Agafo persones que sentin coses diferents, que les expressin i feu que siguin una. Sense les emocions és que no serien persones i realment la música és emoció. I si un disc no pot transmetre això, clar, en un món on els discs estan produïts en massa, en sèrie, que no són únics per ell mateix, que moltes vegades no cuiden els materials, aquí el llibre CD se presenta com un producte distintiu a la majoria de discs. I si ho ajuntes amb un projecte artístic que ha volgut concebre aquest disc més enllà d'una estètica, sinó a partir d'uns valors, un fonament ètic molt potent, això li dona un valor, no afegit, li dona valor per si mateix, molt més gran del que molts de grups de música podrien transmetre.